nit qualsevol, en un bar, un noi molt ben plantat va acostar-se cap a una noia que prenia una beguda. Aleshores es van posar a xerrar una estona força llarga i finalment la noia va acomiadar-se i es va disposar a marxar. Quan va obrir la porta, plovia molt i per això el noi va sortir amb ella i li va deixar la jaqueta perquè no es mullés. Va caminar amb ella una estona cap a casa i estava convençut que tenia una gran excusa per veure-la de nou. La noia li va dir que l'endemà li tornaria la jaqueta i va proporcionar-li l'adreça de casa seva. Finalment, es van acomiadar. Al noi aquella nit li va costar dormir moltíssim. L'endemà, quan el noi va anar a l'adreça que li havia donat la noia, va trobar-hi una dona gran. Una dona gran que deia que no coneixia cap Laura. El noi, però, va veure que tenia la foto de la noia al rebedor de la casa. A continuació, la dona gran va caminar cap al cementiri amb el noi i li va dir que aquella noia jove de la foto era filla seva i que havia mort en una nit de pluja després d'haver sortit amb unes amistats a causa d'un atac d'asma que li havia agafat. El noi es va aturar al davant de la tomba i la dona no s'explicava com podia saber que aquella tomba era la de la noia. Però ell ho va tenir clar perquè hi va trobar la seva jaqueta.